de 2014 i estem en Pere, bueno, vostè és de Capere. Pere. I el seu nom? Pedro Sunyer Ferrer. Sunyer? Sunyer Ferrer. Sunyer Ferrer. I vostè va néixer a Nonasp? L'any 40. L'any 40. Molt bé. El seu pare era de Nonasp? Sí, de Nonasp. I com se dia? Bartolomé Sunyer. Molt bé, Sunyer. I va néixer a Nonasp? Va néixer a Nonasp. L'any no ho sap vostè. Això no, en això sí. Per exemple, si era molt gran quan vostè va néixer. Home, quan va néixer potser tindria uns 35 anys o menys. Vale. I la seva mare? També de Nonasp. I com se dia? María Adoración Ferrer. Molt bé. I era més gran que son pare, més jove? Més jove, 2 anys més jove. I qui era forner dels dos? El pare. I ja li venia de casa de... De forner. Sí? El pare d'ell era forner? L'abuelo meu sí. I sap si l'abuelo de son pare també era? No. Vale. Això no ho sé, però penso que ja no ho era. El que va començar va ser el meu guiaro. Molt bé. I la seva mare, quin ofici tenia? Al forn. Ama de casa, com se va casar, que remei com tots va ser. Molt bé. I de la família d'ella, els pares d'ella, què eren? Llauradors, de la mare. Vale. Llauradors d'antes i jornalers i... Sí, i el que feia... El que n'hi Molt bé. Vale. I, molt bé. Així vostè, el seu pare era forner i ho devia d'aprendre. On va aprendre l'ofici de forner, el seu pare? A casa. A casa. Molt bé. I vostè com va aprendre l'ofici? A casa. Hasta 15 anys, vostè va anar a escola aquí al poble? Sí. Hasta 15 anys? Hasta 13, no 15, 13. Ah, Com era una mica roquet, als 13 dic, com no hem de fer res, no hem de fer cap carrera, doncs molt bé. la treballar. I a vostè li agradava el forn No. o... No? I per què se va quedar? Doncs me va quedar perquè no hi havia altra cosa a fer allà. Per aquí o per la porta. És dir, doncs te vas anar fent grandet, doncs no us agrada, doncs diu, bueno, doncs no tinc altre remei. Teníem una mica de terra que eren fent de pagesos, però era el que abunda en el forn. I clar, quan el pare es va posar ja de bronques i punyetes, doncs ja m'hi ficava al forn. Vostè era el fill gran? No, tenia una germana. Primer hi havia vostè és el segon? El segon. El segon fill, però la primera és una dona. Sí. La seva germana. I després ve vostè i després n'hi ha algú més? La petita. Una altra germana. I la seva germana no li interessava quedar-se al forn o solia passar al xic? Era el xic. Perquè les xiques doncs no... Després, ara s'estima, ara pot fer una xica i pot fer un tothom, però després no era faena de xiques, perquè era una faena, això era una faena d'índios, no de persones, era molt pesat, perquè el pare pastava a una màquina d'aquelles. On la pastera està? I quan ja el pare es va fer gran va dir res, s'ha de comprar una màquina per pastar. Doncs el meu abuelo van estar almenys 3 anys sense parlar, però sol per sentides. Perquè l'altre li pareixia que havia gastat massa. No, és que era una ruïna això. Doncs sí, i jo ja va solar en maquinària. Home, sol i han passat alguna volta, però quan marxava la llum, perquè antes solia marxar. La llum bastant, doncs després sí, no hi havia altre remei més que sí, sap, però que sí hi havia llum la màquina. Però que els abuelos nostres tot ho feien, no. Molt bé. I vostè quan va començar a dependre l'ofici del forn? El fill meu, tota la vida, vaig així als 13 anys,
que si trauré pa, que si això, que si allò, sense voler. I de menut ja venia vostè al forn? Lo tenim a casa. Claro. Lo tenim a casa, és dir que si em despertava a les 4 del matí baixava i estava la mare i el pare treballant. Pues, no sé quin any va ser, que van fer societat en aquests tres que estan aquí a la foto. El pare i dos més van fer una societat. Jo quan vaig ser gran, jo, que em vaig casar, va plegar el pare, perquè com ara jo, el fill. Molt bé. I vostè, als 7 anys o per ahí, ja ajudava al forn? De capritxo. De capritxo. Sí que el pare meu, ostres, de xiquet, ja potser et parla dels anys, ostres, de xiquet, potser està aquí, ara. I com vivíem allà al bar dels cazadores, tenim forma allà al bar dels cazadores, doncs jo estava a la plaça amb els amics. Això era matemàtic. Però vull dir que jo de tota la vida, que sí que trauré pa, sí que el que n'hi havia. Molt bé. I així que vostè se va quedar, encara que no sabia si li agradava molt o poc, però perquè era el que n'hi havia. Era el que n'hi havia. S'havia de menjar de vostra volta, no? I sol tenim el pa, encara que tenim una mica de terra, però per capritxo la terra. Però, per exemple, podia anar a la mina. Sí, però com està això... Això millor. Sí. Molt bé. No a la mina, hemos puesto ese punt, no, però mai a cap puesto. Sempre al ganxo. I a més que el pare no tenia molta salut. Va començar els bronquios, diuen que sí d'això, que sí d'allò, bueno, però això ho feia molt. Que m'alegra molt això. Mare de Déu. I molt bé. Sí, però no se preocupe. Molt bé. I vostè del forn, què és el primer que son pare li ensenyava a fer? Quan era xiquet? Primer vaig començar a treure pa, no? En la pala? En la forca aquesta, en la pala. Netejar el forn i totes aquestes coses, i després ja vaig començar a parlar de molt crió, perquè la foto d'allà, no sé si l'has vist, una foto que tinc allà, que tenia de 8 anys, no tenia molt més, i ja ho feia tot normalment. I era a causa perquè el meu pare no ho va molta sort. És a dir, i a quants anys ja portava vostè el forn, vostè sol? Sol, no sé, perquè vaig anar a la mili, als 23 anys tenia, quan vaig anar a la mili, no, 22 ja tindré. I ja quan vaig tornar, ja vam fer la societat amb els dos xicots, on que treballava jo, però és que treballaven ells. Molt bé. Però feia la feina que em corresponia, no crec que és que perquè era jove, no, ja ho feia tot perquè a més estava pràctic. Molt bé. Així, si vostè va néixer l'any 40, quin any va anar a la mili? L'any 61. I quan torna de la mili, quan vostè se'n va a la mili, és quan son pare fa societat, i estos altres eren també forners? Sí, tenien el seu forn, cada un tenia el seu forn, un tenia l'altre tenia un altre. És a dir, que se van agrupar els tres. Però cada un treballava a casa d'ell, o...? En aquelles èpoques vam començar a treballar als tres forns. Entens? Doncs això és molt bona idea, no? Quin avantatge tenia? Molt poc. D'avantatge molt poc, perquè jo pensava que en tindria més i ja faria cap no matí de tot. Perquè si sense com Déu mare, podia fer una setmana treballar un, fer festa un i treballar els altres dos, perquè entre dos em pot fer molta feina. Claro. No estan les coses als forns com ara, ni havies d'agarrar aquestes pales tan llargues que ara són forns de 2 metres, que després eren de 4 metres. El que treballàvem nosaltres era de 4 i havies d'enganxar tota la pala. Al final era més pesat, però és igual. 2 persones se podia fer, que jo havia d'entrar en este assumpte, perquè m'agradava molt l'agricultura. Si som 3, per exemple, i treballen 2 i un fa festa, cada 3 setmanes te toca festa i pots atendre al de més. Doncs no va ser així, per lujos 3 treballant. I bueno, ventaja, no el crec. I hi havia més forns al poble? No.
O sigui, vostès van decidir, tots els forts del poble van decidir ajuntar-se. Sí, però vam ajuntar i treballàvem, conforme dius tu, en els 3 forts. Però després, potser que tenia, no? Estava casat, claro. Me casas 25 i Mari Carmen... I quin any se va casar? Pues al 65. 65. Com se diu la seva dona? Mercedes Suñer també, tots som cunyats. Mercedes Sunyer. Sí, i les cries Suñer. I les cries també estaven en un altre Sunyer? Home, claro. Sí, Mercedes... Ah, les cries de vostè, sí. Els nostres, els dos grans. I com vostè van tindre 2 filles, Sí, que se diuen... Mari Carmen i Sílvia. I Sílvia és la que continua la tradició. No, Mari Carmen. I és la gran o la menuda? La menuda. Sí. La gran està al provincial de Saragossa. Molt bé, la gran va estudiar i treballa d'una altra cosa. Exacte. Sí. I la menuda va estudiar fora també? O... La menuda vam enviar fora a estudiar i l'hem tingut que replegar, que era com son pare. Que no sabes tu. Va, fora, a casa. Però va bé, entonces cada un té la seva. Va bé, millors en els estudis, en aquests temps. Sí? Sí, home, sí que en els estudis després te podies col·locar a qualsevol puesto. Ara avui no està més difícil, tens els estudis i no Sí. pots col·locar, però és que després sí, pues que no, a casa, pues no, fort, ja ho tens. Ara són festes, pues a fer redots i a fer el que comim. Clar, això és la feina. Però a vostè en general li ha agradat estar content? Dona, doncs, en aquest cap hem viscut, hem treballat, hem viscut i no sé què vols que en diga, un treball com l'altre. Jo no conto que li agrada ningú treballar. No. Doncs ja està. Ni de forner, ni de pagès, ni de Juan, ni de Pedro. Però has de treballar per Molt bé. lo que estamos. Així vostè se va casar l'any 65 Sí. i van continuar este conveni dels 3 forts. Sí. No, Ja van... vam un dia volir l'altre i l'altre, i són un després. I treballem els 3 al mateix, Ah, i en quin? en este que tenim ara. Ah, vale. És a dir, primer treballaven els 3 i què fem, cada setmana en un forn o cada... Sí, és dir, que quan anàvem posat un forn jo passava en este i ell passava en l'altre i ens ho inventàvem conforme podíem. Total, que treballàvem els 3 forns. Molt bé. I després? I després, quan vam dir, bueno, per què 3 forns? Vam agarrar i vam comprar un edifici, un forn nou. Vam abolir els altres forns, perdó, t'he dit 3, no? Eren 4. Eren 4. Perdó, no, t'he dit 3. És que vam quedar en 3, però és perquè l'altre va dir, jo no vull gastar 3 carres en un forn, tenir el que tinc, i em quedo el meu i l'altre apanyós en els 3, que una cosa potser tenia una mica raó, perquè tampoc no se li va dir res al contrari, però se va quedar ell sol en un forn i l'altre se van fer, els altres 3 van fer un forn nou. I este forn nou era ja més còmode per treballar o...? Ah, vale. Super bé, i a més, un forn però fabulós. I lo van pagar entre els 3 i treballaven els 3 allí. Pues això ja és d'estar molt d'acord en moltes coses, no? Això és que vostès se portaven molt bé perquè és molt difícil. Clar, és difícil, però mira, el que havia. Vam comprar 2 cases juntes, que és aquí a la Raval, que potser la vas veure passant a Modota, allà tenim formada. En quina direcció, el carrer Arrabal? El carrer Raval? Arrabal o Arrabal? Raval. Quin número? Dones 2 carrers on va ella i Ana Barnó ara, està enfrente, que era ella, dones 2 carrers no. I és el que ara treballa la seva filla? És allà on treballa la filla. Molt bé. En un altre soci. Molt bé de 2, perquè érem 3, un se va jubilar dels 3 que estàvem i li vam comprar la part i ens vam quedar 2 sols. Això ja que era? Estan vostè treballant també? Sí. Quin any seria? Ja tenia les xiques o...? L'any que vam ficar el forn nou, està per naixer, un que té de Mari Carmen,
Americano deu ser com jo 42, 40... Sí, 43 pot ser. Sí, 43. per l'any 71, Espera, sí. més o menys, no? Sí, ara que ho dius tu, sí. Sí, enguany a complir 43, ella va néixer el 71. No sé on deu anar. Mm. Sí que bé. Molt bé. Molt bé. I el fort de Sons Pares, en quina adreça estava? A la calle Millán. Calle Millán, frente a los cazadores. ¿Sabes de los cazadores? No. Pues calle Millán. Davant del bar dels caçadors. Sí. Molt bé. I després van festa i ja se va quedar ahí i vostè va treballar al fort fins quin any? Hasta el 65. A 65 se va jubilar. Em vaig jubilar i vaig treballar pocs anys ajudant-li al gendre. Bé, ja al 65 se jubila perquè llavors el fons lo passa al gendre i hi ha un dels altres dos socis. Bueno, la meva part al gendre i a la filla. Molt bé. Claro. L'altre ja tenien la seva part. Molt bé. Molt bé. Després hem quedat. Molt bé. Espera un moment. Molt bé. I de quan vostè treballava a quan l'època de son pare o son iaio, quins canvis van anar fent? Els canvis van ser... Però de treballar quan me treballen els pobles abuelos, quan treballàvem nosaltres, doncs canvia no vull dir el 100% perquè és el 1000%. Per exemple, a l'hora d'aixecar-se per la nit? Aixecar-se de matina hem tingut de matina tota la vida, perquè a més ha estat un poble de que han estat molt matinadors, perquè per anar al camp Los clients. i per anar al tros, per anar a treballar, o sigui, a la mina, o sigui, per canya, o sigui, normalment havien de passar pel forn a buscar el pa, i perquè ells prenguessin el pa una mica fresquet. Molt bé. Això, parlaven dels canvis. Per exemple, de matina totes les generacions. Tot. A quina hora començaven? Comencem sempre normalment a les 3, antigament, perquè no es tractava de que la gent acudien de prompte. Però allò que hem anat adelantant, i ara comença a les 2:30. Ah, doncs què? Per a poder tindre a les 6 que estiga el pa i estiga una mica... Exacte. Però a les 2:30 és tota la nit? Tota la nit. A les 2:30. El que comença, un comença a les 2:30, i què m'importa, l'altre a les 3. Si un comença a les 2:30, l'altre a les 3. I com ho fan a canvi, doncs esta setmana ho fas tu. Sí, clar que són dos. Clar. Molt bé. I a quina hora s'anaven a dormir, doncs? Com ho feien? Perquè dormien, no? Sí. S'acaba a les 8, a les 7:30 acaba un. Però és que l'altre a les 7 marxa a Miquerança, que tenim un despatx a Miquerança. Tenim un despatx a Miquerança. I un va a Miquerança i està a les 9 menys quart no arriba. I algun s'agita, però l'altre resulta que va al camp. El meu gendre va al camp. I quan dorm, doncs? Com pot. Però se'n va a dormir pronte. Això sí. Se procura sempre de cenar, de sopar pronte i pronte a dormir. Però a les 10? Si pot ser a les 10, millor que a les 10 mitja. No, és mala. I per això penses mal assumpte. Nosaltres no, perquè estem acostumbrats i també pot, jo sempre em sent molt pronte a casa. Jo diria com els de França. Clar. I llavors se'n van a dormir pronte. A dormir pronte. Molt bé. No és bona vida, no.
I a part no ho gens que li dic jo, això mira, has de mirar de frenar-ho, de fer un determinat de fer que això està fent, perquè ell no és d'aquí, és de Maella. Sí. I era pagès. Ah. I s'ha mal de deixar lo de Maella i s'ha mal de deixar d'aquí, perquè ara em pren el compromís. Ah, i vostè li diu que les dues coses no. Les dues coses no pot ser. Jo sí que ho he fet, però en poca cosa, capritxos, i el que parlàvem antes. A comer cansat, paga a casa. Però ell no, ell treballa massa. I això de treballar tant no pot ser. No. I vostès sempre han sigut dos o tres treballant alhora al forn? Vam ser tres, però quan un se va jubilar, quan se va jubilar, ens vam quedar solament dos. Molt bé. I llavors comencen a les 3 del matí i llavors què fem primer? Primerament, el que fem és pastar. Si veigués el vídeo, allí t'ho marca tot, començava a pastar. Molt bé. I després ja van... Ja va seguir tot. I mentre està pujant la massa, quant de temps la deixem pujar? Una hora i mitja, segur que va, clar, això ja va a la calor el fred. Ara este temps en una hora i mitja sobre, però és que a l'hivern potser està 2 hores. Però quan ne portes una altra entre mans, molt bé. És dir que tu ho combines perquè després... I no pares. No pares. És dir, no vas començar, no pares. Molt bé. I el seu pare i el seu abuelo també deixaven així o la deixaven més rato pujar la pasta? Normalment igual, això de pujar normalment igual. Perquè la pasta té que tenir la seva fermentació. Si no té la seva fermentació, deixaria un desastre. Ella té que fer el seu deixó. A l'hivern, li costa molt més. I ara vam comprar, que estava jo, una càmera de control. Una? Una càmera de control de fermentació. Sí. És a dir, que ara aquella és molt bona perquè li dius, està a les 3, quieta, ho entens? I a les 3 en punt, ella te trau la pasta ja perfecta. És a dir, que és una forma que jo dic, no és el mateix antes que ara. Molt bé, entonces això vol dir que per la tarda pot pastar? Exacte. No li cal esperar a pastar-la? S'hauria de fer, però no es fa. Sol se fa el fin de setmana. Molt bé. Ho hem de fer 3 dies. Per la tarda pastar i de dir, no a les 3 ni a les 2. A les 5 que comences a ficar pa dins, perquè tenim la senyora Càmera, que és fabulosa, perquè trau el pa, però bé, pot ser millor que aquests armaris, perquè sempre hem gastat aquests armaris tota la vida, aquests armaris. Aquella càmera és millor que aquests armaris, perquè estem gastant més nou, però quan te pleguen una mica d'aire, te entra l'aire dins els caixons i no és gens de bo. L'aire no és gens de bo. Una crosta que dius pellejo, ja no és el que ha de ser. Aquesta càmera no t'entrau gens, és molt bona. I jo estic encantat, i això que soc antic, però estic encantat allà. I no es fa servir el que s'hauria de fer. I per què? Perquè pensen que no hi seria tan bona o perquè els sap greu? Perquè és igual aixecat a les 3 com aixecat a les 5, i no és veritat. No és veritat. No és veritat. No és veritat. A part de que no és veritat, tens molta feina feta. Clar. I per on t'estava a fer una cervesa, te treballes 2 hores, la col·loques a dins i li dius, guapa, està a les 5. A les 5 vindré i ja tindré... A les 5 tampoc, perquè tenim uns forns que no són encara, no són de llenya, perquè hem canviat de llenya, que sempre ha anat tota la vida, des que vam servir ara, tota la vida anava en llenya, però des que vam fer un canvi, que vam veure que gastaven closcos que diem de la trencadora, i li vam fer un cremador de closcos, vam treure la llenya, els closcos, però és el mateix. L'única cosa que on des d'enfornar un s'hauria d'aixecar una hora i quart per calentar l'anell, perquè si no hi vas no es calenta. Però tu dis-me tu que t'aixeques una hora i quart antes. Clar, fa molt, és molt, perquè ja dors quasi lo normal. Exacte, i si no dors lo normal, quan arribes allí t'assentes a una butaca, a una sella, el que sigui, i en cap t'estàs fent alguna beca i tot, mentre que si estàs treballant no pots fer.
No, no, te canses menos. Esto de estar sentada que de estar trabajando te canses menos. És molt diferent. I no li fan cas. Bueno. No, que feien el que volien. Sí, clar, i això tenia entès que tenien això i ja no se trasnotjava tant. No es trasnotjava tant i a les 2:30 arriba l'equip basta. Ara, els divendres, doncs sí, els fills de setmana, solen fer un servir els fills de setmana, que podrien anar tots els dies, perquè si sigues dolent ja no. Perquè el pa és igual. No, el pa així és igual, no em faigues dir que així és millor i tot. No em faigues dir que així és millor, perquè no és el mateix el tindre una càmera que elles fan la humitat que volen i tota la pesca, als dos pobres, que estos encara, a convenir, si estos encara és una cosa, una ventaja tremenda, més que quan ho feien aquells, que ha estat tota la vida, allí d'entrar aire per tot arreu, i així conforme així. Claro. És que no es pot comparar, no així igual, perquè estos estan tilte, treballadors... Això que són caixons, li diuen. Això són caixons, però estos no els teníem, estos. Estos encara no els teníem. Esto és un armari, no? Esto és un armari que lo veig encara molt nou, que els que tenim l'altre dia són una mica veig i d'entren aire per tot arreu. I no tenen que entrar. I en aquelles no és que d'entrar aire, d'entrar de tot allí. Per molt que justes. I de llevat, vostè que utilitzava llevadura? La llevadura sempre hem estat mateixa. I son iaio fent això del lleute, de guardar-se... Sí, i d'altres, és que això s'ha fet tota la vida. És a dir, el llevat... La mare que es diu. No era que el compraven, sinó la mare. No, sí, la deixes d'un dia per l'altre. Molt bé. És a dir, que davant de fer 3 fornalls, doncs 3 llevats. Molt bé. I la guarden un tros de pasta? Doncs un tros de pasta que són almenys 6 quilos, 5 quilos o 6 cada per 50 quilos. La guardaven per a la Sí, la guardem. Això és sagrat, no... Si treus la mare, ho treus tot. És a dir, no. I llevat, doncs, tota la vida. Però el de llevat estava en això o el llevat era a part? No, això i llevat, les dues coses. Ah, llevat també? Sí, és que sense llevat no faries por. De tota la vida, els abuelos i l'altre i tota la vida. Sense llevat no en tindria mai ja. Molt bé. I el llevat, els productes que ens estaven, on els compraven? En època de vostè? Pues sempre era quasi a la mateixa casa. Tenies una casa ja... Vam estar molts anys de 500, que es digui. Antes de fer el forn nou? Que d'on era? A Reus està aquesta casa. A Reus? Sí, i després se van fer... I per on li portaven? Venien de cada... No portaven en el tren? No. Bueno, en aquelles èpoques de quan vols dir tu, sí. De quan son pare? Sí, després en què sempre deia el tren. I ara doncs venen els recaders i te lo porten. Molt bé. I son pare o son iaio los donaven la farina, molia al poble, devia d'haver o... Exacte, gastaven el que podien i... Total, que era més bona cara. Sí? Sí. Però ara se pot moldre més fina i més... Naturalment, molta finura i molta cosa, però no era com en dècim. I la farina sempre l'han utilitzat de blat? Sí, exacte. I té que dir pel que és, doncs perquè antes se gastaven uns blats, que eren fabulosos, que ara aquests blats no s'empren ningú, perquè no són rentables. Per què no què? No són rentables. És a dir, que l'Aragón 03 és de que es digui que allò era una cosa fabulosa, però resulta que el pagès ja no sembra perquè no és rentable. Té menys rentabilitat. Sempre hem buscat el que ha estat de rentabilitat. Què passa? Pues el blat no és el mateix, ni mucho menos. I això pues que avui hi ha uns preparaments tremendos. Foten uns preparaments que tu no cal que facis res més que tirar l'aigua a la masia i... I ja va, sí. I en època de son pare i de son iaio, també els feien sempre de blat o ne feien algun altre... No, sempre de blat. No et dic que alguna volta... Sí, escolta, que ara n'han fet de centenar nosaltres. Encarregat. A mi que grans que tenim un despatx. A mi que grans cada 15 dies fem una vintena de barres de centeno. Centeno que és este integral, el de segó? No. No, perquè el de segó és blat en el segó que dius tu.
Sí. Este no integral, però aquell és una classe de gra que ni era ordi, ni era blat, era, s'entén el que diem nosaltres. I era una cosa pareguda però no era blat. I els abuelos me penso que ens solien gastar d'això, però és que nosaltres ens ho gastam sigui de capritxo, sigui perquè hi ha alguna persona que no pugui menjar o que sigui, al despatx de criança, et dic, cada 15 dies fem sobre 15 o 20 barres. Molt bé. I antigament vostè recorda que podien ser, però vostè ja no ho ha vist. No, jo de centeno no he pastat mai. I això que li diem pa negre? El pa negre és l'integral. Ah. El pa negre integral, que després s'havia de menjar per força i no en volia ningú. I ara se'n fa... però molt. I per què el feien antigament, el pa negre? Doncs perquè este no està lliure i n'hi havia cada sablasso que si volies menjar pa d'este sol hi podien menjar els rics, els pobres no podien menjar. Ah, perquè no se podia, estava controlat per Callar, no sé. l'estrapel·lo, no. Sí, normalment quasi este no fes, però sí que en fes, però d'estraper-lo que no et peguessin, que si et havien fet pa d'este sempre havies d'anar a magots. Molt bé. N'hi havia fàbrica de farina i anem a la carro de nit a buscar farina a Favara. I jo de crio. I sí, que m'he dit. Anàvem de nit? A buscar farina. Al acabat de sopar, marxes en el carro i ni hi havia carretera. Ni hi havia carretera tampoc, i ara que era una pista. Sí. No cregues que no es podia fer. I el pa negre este anaven unes cartilles que devien... De racionament. Sí. I la bona gent, per fotre's allò, doncs ara se'l mengen que és un contento. I el segó i la farina esta de pa negre sí que li subministraven. És dir, que no està com ara tens aquí per dir alguna cosa. Sí. Antigament serà són d'estos que, mira, ara el tenim aquí. Sí. Que traien el seu, ho cernien, sí. Perquè n'hi havia sedars meus que això ho cernien i quedava la farina i el segó a part. Però és que el negre que dius tu no hi havia manera de passar-ho per aquí. Conforme així el blat, conforme anava el blat, anava la cascarilla, anava la farina, anava les espigues i tot. No sé. Molt bé. Vaja, que curiós. I de tipus de pans, de tamanys, en vida de son pare i son iaio, qui ens feien? Sempre hem fet carn i el redó. El redó. Aquell que està entremig de la barra. Però normalment... Que de mig? Sí. O d'un? Ne fem algun de quilo, però ja es vestia... Jo era un jove i es vestia el de mig i el de mig és el que es feia. Molt bé. Algun capritxós barra, però com era més cara, doncs sols he venit normalment quasi. I després, quan vostè han anat augmentant les barres, sí? Naturalment. I començat a desesperar, doncs, igual saben més barres que també se'n ven de pa, I se'n ven molt pa a causes, potser que m'he com malament, Perfecte. que per la talladora. Sí. Que si no, no se'n vendria ni una quarta part. Ara, i llavors aquests ens fan pagar 10 cèntims de talladores, nosaltres que no fem pagar res, doncs més que més encara. Tallament, sí, clar. Molt bé. I amb això se'n venda. Molt bé. I vostè ha notat, antes se consumia més pa per família o menys que ara? Antes se consumia molt. Se consumia molt. I veus que marxem per estos vasos que diem nosaltres, marxem per 8 dies, havien de prendre, igual te prenien 7 o 8 pans, i després tenen les mines. Aquí marxa 200 mineros. Escolta, esta que van arribar en aquell moment de que venien a meitat setmana, després van venir quasi tots els dies d'això, quan te parlo jo, estem tota la setmana els mineros. Després em venia barballat de por. I més fàcil de fer que ara. Sí? Home, per redons sí que l'està fet. Ah, el pa és més fàcil que la barra? En que la barra no està en les màquines de fer barres després. Ah, clar.
que és més de fet tothom. Sí. I ara, així sent també com a xurro, vull dir que... Ara es treballa bastant bé. Molt bé. Sí, i el preu del pa, vostè que a proporció del nivell de vida estaria més car o més barat ara? O dels gastos? El pa en tot el que diguen no ha pujat, no hi ha res barat que el pa. Que diguin, oi, el pa és el més barat que hi puguin haver. Hi ha molta competència avui. Avui la punyetera dels baguets i aquesta història que està supernevenen, l'altre també, i tot això ha pegat un baixón enorme. Aquí al poble també ne venen al súper? Sí. A part que de baguets, que sol venir baguets ara, n'hi ve una de Massalió. Porta per una de Massalió. Nosaltres en portem a Miquerança, vull dir que... I vostè què pensa, que a proporció era un ofici que te guanyaves millor la vida antes o ara? Tenen tot entre el que has de pagar, el que no sé què. No compares els pagos que hi ha ara als que hi havia després. Després se podia treballar a mitjà preus, per dir alguna cosa, perquè els pagos no eren els mateixos. I sol tenies la llicència i certes coses. Que ara ja saps tu que no pa, En tot. En tots els negocis. I un forner se podia fer ric o no? No. A part, no un forner. Has vist algú que s'ha fet ric treballant? Treballant no s'hi fa un ric. Pot anar menjant, pot anar bé, més mal, però que ric no t'hi faràs treballant, no t'hi pots fer ric. I quants pans, vostè se'n recorda quants pans podien fer al dia o fornades o... Se feien moltes, perquè aquí hi havia 95 pans als tres forns i fem 3 fornades. 95 pans de mig. Més que si fes 15 o 20 barres, però te parlo d'aquests anys que anaven els forns. Això quina època seria? Quan vostè se van fer el forn nou o antes? No, antes, normalment antes. En l'època de son pare i en l'època de vostè fins a l'any 70? Exacte. 3 fornades. I en l'època de son pare o son iaio? Pues van amollant, perquè el pa engorda, perquè ha anat amollant molt. Molt bé. Se menja menys. Se menja menys. I en l'època de son pare o son iaio, sap quants se ne feien més encara? Jo en les èpoques aquestes no me'n parlo després. Jo dir el que tinc que fem 3 fornades normalment. Sempre fem 3 fornades entre setmana? Entre setmana. Pues després, els fins de setmana, pues a millor doblaes, claro. Però els dies de setmana, 3 fornadetes. Que és molt, això? La veritat no dic que és la mínima. Bueno, 300 pans... Sí. Bueno, a Nonàs quantes famílies n'hi haurien 1.500 o 2.000 habitants en aquella època? 2.000 habitants, per lo menos. Vam arribar a una època de 2.000 habitants. Però que 1.800, això quasi és normal. Però en aquesta època que dius pots estar en 2.000. I anem molta gent als masos i se'n gastava molta, perquè jo crec que important està per als animalets, o sigui que porten algun gosset o algun que sigués, no? Però que no en tornaven gaire. I que se'n pan oli, que se'n pan vi, que se'n pan tomata, que és el que veuré, anem a ser. Molt bé. No estan les coses com ara. I hasta quan va durar aquella època que les dones pastaven a casa i ho portaven al forn? Vostès això també ho feien? També ho he fet, també, sí. Però molt. I això en la seva època també se feia? Sí, i tant. Quan era jove i se va portar a moltes, la que era gran, que no podia, li agarrava el cistell i li portava. I elles pastaven a casa? És a dir, que també s'aixecaven a la matinada? S'aixecaven a la matinada, agarraven el biombo este sí que s'ho feien a mà i tot a mà. Després potser, jo et parlo de l'època que ja van acabar elles de fer nostres pasteres, que després potser no es feien, perquè cada dia tenies 4 o 5 dones a quadrar al forn. I per fer 10 o 12 pans cada una no calia res. Perquè les dones cada quan pastaven a casa? Cada setmana. Una vegada a la setmana? Cada setmana pastaven elles. I pastaven 10 o 12 pans? Per tota la setmana. Per tota la setmana.
I entonces, quan elles no pastaven, vostè ja no feia tantes fornades? No, naturalment, quan te parlo no se'n havia fet tantes. Jo et parlo quan ja es va acabar elles, que ja es va acabar, no sé com està, que elles se'n van cansar, un no es convenia, que fos, però quan van plegar elles de fer pa, doncs després se feien 3 fornades. I antes potser més? No, antes no, potser no s'han fet tantes. Vale, molt bé. És que antes potser, al pastar elles no s'havia fet tantes. El que tampoc no m'acordo tampoc molt que es feia. Jo et vull suposar que quan se van acabar elles. Molt bé. I sap quin any més o menys se van acabar? L'any 61, 62 se van dir que acabar elles. Per exemple, vostè em diu que el forn nou l'any 71, se va casar l'any 65. Sí, l'any 65. Quan vostè se va casar ja no pastaven les dones. Ja no pastaven. I això com ho cobraven vostès? Quan les dones pastaven a casa, com ho cobraven? Ara sí que després no m'acordo. Si era a tant la peça o si havien de donar un pa canvi o... No, a tant la peça i el que s'estiu de fer a tant el quilo. Però s'ha fet en la peça. Perquè hi havia alguna pilleta que no el feia com aquell que hi ha allà, aquella bona, més gran. Entonces fent a tant la peça... A tant la peça. O segons com a tant los quilos, no? Si se'n volien... Si és a tant el quilo, les peces sempre més petites. Però com era tant la peça, els feien i ja et dic, aquell gros. No se recorda quan, no? Totes no m'acordo, això no t'ho puc dir. No, això, sí. En això ja no m'acordo. No, i això n'anava a dir. I no sap vostè si sempre havia sigut el tracte de pagar en diners o si se feia a canvi d'alguna peça més antigament? En diners. Tota la vida que ho he vist en diners. Molt bé. I la llenya vostès la feien o la compraven? La llenya la feien fer. Perquè quan tenim nosaltres, que et parlo de quan és de, quan te parlo de quan és de, gastàvem romers, el que és romers. Sí. Doncs gastàvem romers i es fiquem per aquí. I nosaltres la fem fer a uns xicots, a tant no feis, la fem fer, perquè nosaltres clar no podíem anar. Tot en romers? No gastaven fusta de... Després vam començar amb fusta. Després vam començar comprant uns tallistes de fraga, fusta ja talla i allò també ens anava bastant bé. Però després ja vam començar a anar a la llenya, vam obrir pel costat i cremàvem pel costat i cremàvem llenya, però la fem nosaltres. Molt bé. I primer era pel tamany, perquè no cabia més grans? Claro. No, i la llenya era de molt mal cremar aquí. Els romers se cremaven molt bé aquí al mig. Però el que passa que farien romers ja que tingueren la tija grosseta. Tajo parejo. Desfent a tant no feix, on que a tajo parejo. Estaria vostè ben perfumat, doncs? Sí. Entre la calor i el perfum? Sempre. Allà la foto aquella, en què cremem romers, me penso. Pues ja són molts quilos de romers, no? Sí. Molts. I primer posen els romers i després ja retiraven i és quan coïen el pa sense... Exacte, pues agarràvem unes combes que teníem, bueno, estos que van així després estos, però després antes feien un sac. I caiem un sac a la punta, tenim una pila d'aigua, mullàvem el sac i ho fem vindre tot. Tot el que quedava, però preparem malament, perquè primerament en un replegador ho plegàvem i ho portem tot aquí al costat. Tot el brasa, tot venia aquí. I després agarràvem el sac i es van vindre estos i en esto ja en jo. I ara ja deuen de tindre el medidor de temperatura i tot controlat. Bueno, és que estos també està el medidor de temperatura. Home, També hem d'estar. No, este no està, no. Però que està, i este no el medidor de temperatura. Molt bé. Nosaltres sempre l'hem tingut. I després van obrir per la vora ja fent llenya més gran i això els facilitava la feina? Cremàvem per l'hornilla que diem, ja no embrutia de no forn, havies de fer servir estos, però ja no era replegar tot l'escombro que et fotis aquí i estàs treballant. Te donaven un ardorà perquè tenies tot una braseral aquí al costat. I et donaven un ardor això que era espantós.
i algun pa socarrat perquè te tocava els braços. Tot era bo després per això. I el terra del forn de què era? De lloses. De lloses. De lloses. Sí, jo he sentit dir, i les barres algunes hi senten amb algun dibuix de la llosa? Home, claro, ves que eren lloses pues, con el terrazo, però en lloses de terra. De com se diu això? De fang? Fang. Però té un nom. No és reflectari? Reflectari. Eren lloses de reflectari. I, clar, pues, cada llosa tenia la seva ratlla. I el forn que era vell, clot aquí, clot allà, i... Jo he sentit a dir que se coneixien d'on era el pa per... El que passava bo, per exemple, podia triar el puesto que fos, però nosaltres que sempre l'embria no podíem triar, més que l'havies de ficar allà on caïa. Si caïa la ratlla, caïa el clot, és dir que... I si embargueste, tens reflectari, tot com planet i molt bé, no et veuràs una ratlla que acabes tot. Han canviat molt tot. Molt bé. I en què consistia la feina de les dones? Ella a quina hora començaven la seva jornada? Ara tenim dos despatxos. Sí. El del forn i el de la plaça. El de la plaça no el vist més que està a les 9. I la que està aquí a la plaça, doncs sí, porta la feina molt bé. Però la que està al forn, a les 7 del matí té que estar al forn. I com ja t'he parlat antes, que a les 6 ja despatxem nosaltres, ho despatxem, dic que despatxem, jo no, despatxen a les 6 del matí, doncs elles a les 7 no venen. I després ja es posen a fer pastes, que si magdalenes, que si mantecals, que si això, que si això. Elles, la que està al forn, treballa. Ara, on està una mica a pura de feina, de tarda, ne fan unes poques i ve la del despatx de la plaça. I està només cada puesto. Ara la meva està a la plaça, no? Doncs només que ve estarà aquí. Molt bé. I les pastes, elles comencen a les 7 del matí i fan les pastes fins a les 9 que obrin la tenda. I obrin la tenda, doncs, com estem per allí, ara i així quan entro i així. Molt bé. I les pastes se couen amb el foc que ha quedat, la calentor que ha quedat? Sí, aquests forns són fabulosos perquè pots córrer tot el dia pastes i no en passaries. Sí? I s'aguanta la calentor? Sí. Uf. A part, ne tenim un altre d'aquests rotatius, que sí que també fan servir aquell, però no és per la calor, que la calor que hi ha, este que tenim ara aguanta la calor divinament sense cremar-li res. No volem acabar nosaltres del pa, pots córrer el que vulguis allà. Està cordés. Molt bé. Molt bé. I després elles, antigament també era igual? També feien les pastes les dones? Igual. Quasi hem seguit el mateix ritme sempre. Nosaltres hem set uns ganduls que de pastes, de dolç, res. Lo necessari, però... Així el forner a les 7:30 del matí ha acabat? El que es queda, sí, l'altre perquè de pa miquerança. Però en l'època de vostè i de son pare? Després no tenim el pare encara no està de miquerança. No, però dic, en l'època de vostès, quan havien acabat de treure el pa, ja havien acabat. I aleshores anaven a dormir o a l'altra ocupació? Hi havia altres coses per fer. Este és el bancal. Anaven al bancal durant el dia? Sí. Ojo, aquí hi ha un xicot que va dir jo no vull de bancal i n'he de fer 4 hortalisses, però va viure millor que nosaltres. Que nosaltres volíem fer elles, volíem fer això, volíem fer allò. I això sempre va ser una ruïna, igual pitjor que ara el meu gendre que en Can Portamés. És a dir, que és que hem set una mica egoistes, no t'has d'acordar que treballes de nit. No és que... Clar, que el dia era una segona... Jo per dir la veritat, jo no m'he apurat mai en el treball. No m'he apurat mai perquè quan no he tingut ganes tampoc no he marxat. Si no, campanyes que són una mica més d'això, però normalment no he marxat. I t'has pegat un par de lloc a gent enorme. I els negocis pocs.
Després de 10 anys, poc. Molt bé. Les dones quins tipus de pastes feien? Sempre el mateix. El mantecao, el pastisser que es menja, l'almendrau, carquinyolis. Molt bé. I el pastisser de què el fan relleno, vostès? De cavall d'àngel. Sempre? De carbassa no? És millor de carbassa i no en fan. Ah, no? No. A vostè li agrada més de carbassa? La jefa, des que s'ha jurat, en una boda en fa i se fa de carbassa. Però, i vostè no en feia ni en vida de son iaio, son pare? No em vingués a fer una magdalena, no em digués de fer un... Ni però sa iaia ni sa mare tampoc no en feien de carbassa? No. Bueno, la mare sí. Quan la mare tot se feia de carbassa, los panadons estos. Ah, és a dir, que abans se feia de carbassa i ara... És que no està el cabell d'àngel. Quan la mare no està el cabell d'àngel. Que ara té un pot de cabell d'àngel i és molt pràctic. I després no està, de fer carbasses. I la carbassa confitada se la feia a la fornera? Sí. Tot? Tot s'ho feien. I la carbassa la plantaven vostès? Sí. Se tot quedava en casa? Tot. Bueno, em part de pegar, de fer carbasses. I a més, voleu carbasses? Molta gent. I eren millors en carbassa. Però ara el que et dic, mira, pots de 100 quilos, pim-pam, obert. Molt bé. Este, per exemple, sol ser fer anar en només conforme et dic jo. Se trien els només a dins, al mig, s'ensenia i després en un ferro que tenim després, el fem dins de tot el foc aquí. Totes les brases i tota la cendra aquí on deixem. I després agarrem i anem a netejar. I en forno. Tenia termòmetre? Sí, sempre n'hem tingut. Els que no en tenien seguien en les baldoses del costat, on estan blanques o negres. És a dir, que feien així, bueno, aquella baldosa ja està blanca, ja està bé. Per a saber la temperatura sense termòmetre? Sí. Però jo sempre he treballat en termòmetre. I a quina temperatura enfornaven? A 250 la mínim. Mínim? Sí. I el forn per dintre és d'obra i la porta de ferro? Sí. El forn és la pràctica, que és d'aquí dalt. No, és tot igual. L'única cosa és que és giratori. De funciona com estos, però no és el mateix que este pobre vist a 4 metres a dins a treballar al giratori, que són 4 metres però són 2, perquè treballes de l'eje a de fora. És a dir, que és una paleta curteta d'estes, d'això. I no és el mateix portar una pala petita o una rosa. I aquella clau d'allà dalt? Això? Sí. Això és el tiro. Lo tiro. El tiro que diem, que no avises, és la marxa a fum. Tanques, la marxa vapor, que marxa res. Segons... I este és el farol, que n'hi ha molts que no en tenien, però nosaltres sempre no en tingut. I per a què és? Va fer llum a dins. Per a? Porta una bombina Sí. i és la llum que tens a dins. Quan ho fem nosaltres de... Sí. Fa molts anys, teníem la pasta a una pastera com està. Com les de casa? Com és de cara, aquí. Que l'havíem tret de la màquina, l'havíem posat tot aquí. I després tenim una balança aquí, i clar, anem pesant, tot, tot a mà. Mentre que ara no, ara ho pesen nosaltres. Però que, és a dir que, i tenies certa pràctica que no t'equivocaves d'un gram. Ho pesaves, però quasi és el I pues un pa de mig pesa mig quilo o...? I has de posar 100 grams al pa de mig quilo 100 grams, perquè este se'n menja 100 grams. Ah, 600 grams. Exacte. És a dir, per fer un pa de mig quilo vull dir que 600. El de quilo 200. I aquesta taula com li dien? La taula de reparar. Reparar que és redondi el pot. Nosaltres diem reparar i és allò un professor. I després la cosa és a aquells, no a este. No s'ha de dir que els fem servir ara, que és que tenim igual com este,
abans de pregar tota la taula de farina, si hi ha alguna costeta de pasta o el que sigui, doncs després agarres i ho passes per aquí. I queda net per aprofitar la farina. Fiquem així. Això es fica així i anem fent el bo. Doncs ho anem posant aquí. I cada línia fiquem dos i ratlleta. Dos i ratlleta. No té cap misteri més. D'aquí que estem plena la passem allà i anar pujant. A una plataforma en rodes i anàvem fent pisos. Sense que això ni res del lliure sol. I aquesta és la plataforma moderna? És això era algú així, això era de l'homes. Però d'ara encara és més. Algú així això ja era una cosa preciosa perquè, primerament, no tens per què ficar res, perquè podies treballar pràcticament així. I anar a ficar i després no respirar ni la meitat. Això és per que pugés la massa? Sí. Sí? Els mobles estos de ferro no usaven lo particular. Conforme venien a pastar el paquet dies antes, tenien a fer magdalenes també. I el particular, per no comprar moltes d'estos, ja es tenien els seus. I gastaven els seus moblets per la magdalena. Però que nosaltres sempre hem gastat això, no hem gastat més de ferro. Molt bé. I això feien les dones? Sempre les dones. Vostès la que si deia per tallar el pa la gastaven? Quina la? La talladora de pa, com li diuen? Són més modernes que tenim ara, però sí. És més o menys les tres. I com li diuen vostès? La pinta, nosaltres tenim la pinta. No sé si està ben dit o mal dit, però la pinta. Que no n'hi havia... Per a l'aigua? Per anar a l'aigua. Doncs 4 cantes d'estos i el que dius tu com vaig començar a treballar. Com no podia agarrar cante, obrir cante, i pujar al tornador que diuen nosaltres a la sobreda que eren 4 cantes que portàvem un departament per ficar 4 cantes, doncs és que feia en un topí, em ficava a mig i en un topí l'acabava d'obrir, perquè no podia. M'has dit, a quan vas començar a treballar? Sí. I la pastadora? La pastadora, aquesta pastadora no és sola utilitzant. Traiem la pastadora marina, de la que pastava. La tirem tot així. I després era quan agarrem la pinta que diem, tallar i la desem. Desem la pasta i anem preparant-la. I l'anem posant a les caixes, conforme t'he explicat. I en l'època de son pare o son iaio pastaven ahí? El pare, ja te dic que quan se va casar va dir jo no pasto més aquí. Però el iaio pasten aquí. A poca de iaio pasten aquí. Tenen la casa aquí a l'aigua i pim-pom, i pim-pom les mans. I el pare va dir, se acabó. La màquina de? Esta màquina és de tallar el pom. És dir que aquest pa sec lo tirarem per aquí i eixirà per aquí. Ratllar. I venien per ratllar vostès? Per ratllar-se, i en tenim. En tenim de ratllar. El que és una mica més volta neta, però vamos, no es porta tant i tant. Que és un tras d'aquí i el plat anava baixant. Aquí. Perdó? Este és el meu pare. Lo del mig? No. Lo de la dreta? Este. Sí. Este és el meu pare i este és un socio i este és un altre socio. Los tres esposos no estan. I vostè? Jo soc este, que conforme t'he dit, doncs tenia 20, 18, 20, no sé, bueno, no. Però que t'estava explicant és el que fos nostre, del carrer Millán, este. I ja pots el sol roge, lo farol com este que has vist a baix, lo tiro igual, i jo tapo la hornilla esta que t'estic dient, que fiquem allí. Estic tapant. Pues bueno, van acabar estos tres i ens vam quedar estos dos socios. I m'he acabat jo, i ara ha quedat
les ajudes. I el seu forn nou està aquí? El forn nou és este. Este és el giratori? Sí, este és giratori. Aquell no és giratori. Este és el primer que tindràs a casa nostra que fer, al carrer Minyà. I aquella ja és quan està modificat que posen la llenya gran pel costat? Sí, ja, estos ja van en la llenya al costat. Jo ara perquè la tabo, este nostre, és que este nostre hi anava. L'he vist i no l'he vist, perquè quasi m'ha col·li conforme anava, però aquí sol anar en particular col·li. I després se va posar este, que no era forner, del mig, se va posar forner, que lo portava un germà seu. Lo portava un germà seu i es va ficar a por ell el seu. I este forn que era municipal? Era de socios, que es diu, del públic. Molt bé. Vies de soci. I al mateix temps també estaven els forns privats que eren vostès? Que eren nostres, exacte. I pagaven igual un puesto que l'altre? Igual.